Hola a tots, soc Antoni Montalbán i a continuació vaig a comentar per a ESSCAC la següent partida del torneig de noves generacions de l'Hotel Valley de Benidorm que va enfrontar en la setena ronda de la categoria sub-10 a Llibert Céspedes del Club d'Escacs Tres Peons de Barcelona en peces blanques amb José Escartín del Club d'Ajedrez Jaque de Huesca en peces negres. La partida comença amb cavall F3 per part de Llibert Céspedes. Resulta molt curiós que jugadors sub-10 facin aquestes eixides més pròpies de jugadors més avançats. D5 és la resposta natural del jugador sub-10 del Club d'Ajedrez Jaque de Huesca. Segueix B3, cavall F6, alfil B2, E6, E3... D'esta forma, el jugador del Club d'Escacs Tres Peons de Barcelona mostra quina és l'obertura que realment vol jugar. B3, anomenada obertura Larsen, caracteritzada pel filanxet de l'alfil B2 abans de definir l'estructura de peons. Segueix C5, el jugador aragonès demostra estar al corrent de la teoria i, com sol passar en aquests casos, les jugades més naturals solen ser les millors. Llibert Céspedes continua amb D4, també era perfectament possible C4, que potser resultaria més incisiva contra el centre que estan construint les negres. Després de la jugada de la partida D4, segueix alfil D6, cavall de B2, enroc i alfil E2 per part del jugador català. Així, en principi, semblava més natural alfil D3. Després d'alfil E2, segueix cavall C6 i amb cavall E5, Llibert Céspedes mostra clarament a quina posició volia plegar, la qual cosa ens fa entendre millor les jugades anteriors que acabem de veure. Les blanques es faran fortes en el centre amb este cavall E5 i la posició en general s'assembla més a un sistema cole. Per la seva banda, José Escartín, davant l'avanç d'este cavall, pren una decisió dràstica i el captura amb alfil per E5, conscient de que després d'alfil D7 i F4 li tocaria defensar-se en una posició incòmoda per a ell, però molt fàcil de jugar per al seu rival. Després de la captura alfil per E5 segueix D per E5 i la retirada cavall E8. Així calia considerar l'alternativa cavall D7, seguiria F4 i en cas de la ruptura F6, simplement amb E per F6, cavall per F6 i enroc, les blanques estarien lleugerament millor. Tornant a la partida, després de la retirada cavall E8, segueix cavall F3, B6, així José Escartín podia intentar molestar el desenvolupament blanc amb l'escac dama A5, però després de la senzilla dama D2 i l'eventual canvi de dames, les blanques igualment estarien lleugerament millor. Després de la continuació B6, Llibert Céspedes juga alfil D3 i ara els dos alfils blancs apunten a l'enroc negre, però per a previndre la següent jugada negra era preferible jugar primer A3. Al no fer-ho, el jugador del Club d'Ajedrez Jaque ho aprofita immediatament per a intentar canviar este perillós alfil amb cavall B4. Llibert Céspedes no retira este alfil, sinó que avança amb H4, quan calia considerar almenys l'alternativa més prudent d'enroc curt. Després de l'ofensiu abans H4 segueix immediatament la captura cavall per D3, dama per D3 i H6 per tant de José Escartín per a previndre's, per exemple en el cas d'alfil B7 podria seguir cavall G5 i després d'H6 el jugador del Club d'Escacs Tres Peons de Barcelona mostra les seues intencions ofensives amb l'atrevida continuació en roc llarg en comptes de la més prudent en roc curt. Després de l'enroc llarg del seu rival, José Escartín segueix amb cavall C7 i així tenim plantejada una situació d'enrocs oposats que donarà peu a una carrera
per veure qui aplega primer a obrir l'enroc contrari i atacar el seu rei. D'acord amb aquesta lògica, segueix C4, alfil A6, les blanques retiren la dama amb dama D2 i segueix C4. Però segurament esta no és la millor jugada per a les negres. En el seu lloc calia considerar alfil B7, seguiria torre H3, A5, per a continuació avançar ràpidament este peó, torre H1, A4, amb una situació de màxima tensió on les possibilitats de tots els bàndols són aproximadament equilibrades, però qualsevol imprecisió podria donar lloc a que el rival s'avançara en la carrera per obrir l'enroc contrari. En canvi, després de la jugada de la partida C4, a les negres de José Escartín els resultarà molt difícil crear un perill real contra el rei blanc. I ara, Llibert Céspedes juga G5, la jugada natural, i així és quan José Escartín comet una greu errada que llança a perdre la seva posició amb la captura H per G5. Com s'ha comentat, obrir l'enroc contrari és l'objectiu natural de tots els jugadors en aquesta posició i caldria afegir, naturalment, evitar l'obertura de l'enroc propi. En canvi, amb aquesta captura s'obre la columna H, que serà mortal per al rei negre. En el seu lloc era absolutament necessari continuar amb H5 i d'esta manera, si les negres no poden crear amenaces contra el rei blanc en el flanc de dama, almenys mantindran el flanc de rei tancat i, per tant, el seu rei degudament protegit. Tornant a la partida amb H per G5, segueix H per G5 i així veiem com la columna H s'ha obert per a les blanques. A continuació, cavall B5 i així Llibert Céspedes juga C3, però tant ara com en les jugades posteriors ja podia jugar torre H4 o a una altra casella que permetrà a continuació doblar-se per entrar amb torre H8, la qual cosa resultaria immediatament decisiva. Després de C3 segueix la captura C per B3, la recaptura A per B3, però també en aquest moment les blanques podien jugar ja torre H4 per a continuació doblar-se com hem dit, per exemple, després de B per A2 el doblatge de torres i a continuació torre H8 guanyaria immediatament. Després de la recaptura A per B3 segueix torre C8 i dama C2. I així tenim com Llibert Céspedes, que ha mostrat un joc ambiciós i imaginatiu durant tota la partida, sorprenentment fluixeja en esta fase crucial. No calien tantes precaucions. Una jugada roïna que fa perdre una partida igual es pot fer per no protegir-se degudament que per un excés de precaució quan no feia falta. I este és el cas. Era hora de jugar inexcusablement torre H4 amb mortals amenaces sobre el rei negre que no tenen bona defensa. Tornant a la partida després de dama C2, que evidentment amenaça mat en H7, José Escartín ho evita amb la senzilla G6 i segueix rei B1. I d'esta manera, increïblement, es produeix l'errada més greu justament per un excés de zel defensiu absolutament innecessari. En el seu lloc, una vegada més, calia avançar la torre per a continuació proseguir amb el doblatge de torres, si bé en aquesta ocasió, al tindre ja la casella G7 disponible, les negres podrien respondre amb rei G7 i, quan les blanques doblaren torres, seguiria torre H8 per a deixar una via d'escapatòria al seu rei per la casella F8. Després de rei B1, José Escartín respon amb dama C7 i d'esta manera passa per alt el fantàstic cop tàctic torre per C3, que donava bones oportunitats a les negres i obligaria a les blanques a jugar amb molta precisió per a evitar quedar en una posició inferior. Primer de res, haurien de respondre amb dama D2, ja que no es pot prendre esta torre amb alfil per C3 per cavall A3, doble i les blanques perdrien la dama. Després de dama D2 seguiria cavall A3 i no torre per B3, perquè novament les blanques podrien respondre amb torre H4 i a continuació el terrible doblatge de torres per la columna H. Després de cavall A3 escac, en principi la continuació més natural per a les blanques seria prendre este cavall amb alfil per A3
I ara les negres haurien de respondre amb torre per B3, escac, ara ja seria obligat tapar-se amb el fil B2 i seguiria el fil D3 escac. En aquesta posició el primer que hem de dir és que les blanques no podrien continuar amb rei A1 perquè després de dama E8 l'entrada via dama A4 seria mortal per al rei blanc i per això després del fil D3 hauríem de respondre o bé amb rei A2 i després de dama C8 entraríem en una posició que desembocaria en taules per escac continu a pesar de les diverses opcions que tenen les blanques. Per exemple, després de cavall D4 seguiria dama A6, rei per B3, dama C4 i dama A6, taules per escac continu, o bé després de dama C8, torre C1, igualment seguiria dama A6, rei per B3 al fil C4, esta captura, torre per C4, dama per C4 i igualment taules per escac continu. Això deixaria les blanques o bé en esta posició de taules o bé després del fil D3, si volen trencar esta seqüència estarien obligades a embarcar-se en l'incert sacrifici dama per D3, torre per D3, torre per D3, les negres respondrien amb rei C7 i tindríem una posició gens fàcil de valorar i sobretot difícil de conduir per a tots dos jugadors. Ara bé, cal dir que després del cavall A3 escac de les negres, les blanques, si tingueren la sang freda suficient, podrien respondre amb rei A2, no capturant este cavall, les negres haurien de seguir amb torre D3, dama C1 i a continuació este canvi de torres, que almenys alleugeriria el material i per tant les amenaces de mat que les blanques poden plantejar sobre el rei negre. Seguiria, per exemple, cavall B5. Les blanques novament tornarien a plantejar la mateixa idea de doblar-se en la columna H, torre H6, per a continuació, en aquest cas, dama H1, però les negres ja podrien respondre amb torre H8 i després de dama H4 les blanques estarien lleugerament millor, però les negres, amb paciència i la deguda atenció, podrien mantenir la defensa de la seva posició. Tornant a la partida després de dama C7, Llibert Céspedes juga torre C1 i és evident que està focalitzat en defensar la posició del seu rei en el flanc de dama abans que atacar al rei negre en el flanc de rei. I per la seva banda, el jugador del club d'ajedrez Jaque respon amb el fil B7, potser volem plantejar alguna amenaça per la gran diagonal, però aquesta jugada és dubtosa. En el seu lloc era millor, ara i en les jugades posteriors, jugar rei G7 per a continuació fer torre H8 i d'esta manera oposar-se a l'entrada de les torres blanques per la columna H. Després del fil B7, Llibert Céspedes per fi juga torre H3, si bé no m'atreviria a assegurar que ho fa amb la idea de doblar torres per la columna H o bé simplement per a defensar el cavall i apartar la torre blanca de la gran diagonal i de l'acció de l'alfil negre de B7. En tot cas, era millor torre H6 per a continuació plantejar algun sacrifici en G6. Les negres seguirien amb rei G7 intentant assegurar la seva posició, però així les blanques amb dama D3 atacant el cavall, A6 i a continuació cavall H4 plantejarien ara sí l'amenaça real del sacrifici cavall per G6 que deixaria al rei negre davant una situació de greu perill. Després de la jugada de la partida, torre H3, José Escartín replica amb torre d'F E8, confiant en poder fugir amb el seu rei via F8 E7 davant la possible entrada de les torres blanques, però este pla, com veurem a continuació, no funcionarà i acabarà portant a les negres al desastre. En el seu lloc, com ja s'ha comentat, era necessari jugar rei G7 per a continuació fer torre H8 i d'esta manera oposar-se a l'entrada de les torres blanques per la columna H. Després de torre d'F E8, Llibert Céspedes per fi, dobla torres en la columna H amb torre de C H1 i José Escartín, tal com tenia previst, juga rei F8,
confiant en poder fugir per E7. I així tenim que el jugador del club d'escacs 3 peons mostra de nou el seu xoc dubitatiu, apartant incomprensiblement la torre de la seva forta posició de torre doblada en la columna H amb torre C1, quan tenia la victòria al seu abast, amb la immediata i contundent jugada de desviació cavall D4. La idea és molt senzilla. Després de la captura cavall per D4 seguiria alfil A3, que talla la via d'excavatòria del rei negre, que a continuació rebria mat per l'entrada de les torres per la columna H, per exemple, en cas de rei G7, torre H7, torre H8 i la segona torre, torre H7, seria mat. Inclús després de que les negres se taparen amb dama E7, igualment l'entrada de les torres blanques seria mat, i a les negres només els quedaria que interposar la dama amb dama C5, perdent la dama i quedant en una situació de desavantatge material completament decisiu. Després de cavall D4, les negres podrien continuar amb A6, i així, en principi, el més previsible és que seguirà la captura cavall per B5. No obstant així, les blanques tindrien un mat de problema, evidentment difícil de veure per a jugadors d'estes edats i nivells, amb dama per G6, i després de fer per G6, l'entrada de les torres blanques per la columna H, el rei negre en principi es resguarda en D8, però així cavall E6 seria mat, degut a que la torre D8 està clavada. En tot cas, després de la més previsible cavall per B5, A per B5, alfil A3, escac, portaria al mat o a la guanyança de dama de forma similar al que hem vist a Des. Seguint amb la partida, després de la inofensiva torre C1, ara José Escartín juga A5 i sembla que és ara quan el jugador del club barceloní veu la idea anterior i continua amb cavall D4. Però clar, ara no té la mateixa força perquè les torres blanques no estan doblades en la columna H. El seu rival respon amb la captura cavall per D4 i Llibert Céspedes respon amb E per D4, ja que així alfil A3 no portaria a cap mat perquè les negres respondrien tranquil·lament amb rei G7. Després de la captura E per D4, segueix rei E7, José Escartín continua amb el seu pla d'evacuar al rei del seu enroc i portar-lo al centre, en l'esperança de que allí trobi més seguretat. Això ho aprofita Llibert Céspedes per entrar amb la torre en la setena fila, amb torre H7, segueix torre G8, dama D3, rei E8, dama F3, i ara és quan el jugador del club oscense es protegeix de forma innecessària amb dama E7 en comptes de la natural A4. En tot cas, la seva posició ja és molt inferior, però ara amb dama E7 el que ha fet és posar la seva dama, que és el sosté de la seva posició, a tir de les peces blanques, com ràpidament veu Llibert Céspedes, que continua amb alfil A3, fantàstica jugada de desviació. La dama negra ha de continuar protegint F7 i al mateix temps ha de fugir de l'amenaça de l'alfil. José Escartín contesta amb dama D7. En cas de dama C7 seguiria alfil D6 i la dama negra acaba igualment en D7. Després de dama D7 segueix dama F6 i en aquesta posició José Escartín va abandonar. L'amenaça torre H8 porta a la victòria immediata de les blanques. Per exemple, en el cas de torre C7, torre H8 i les negres no tenen defensa, o bé en el cas de dama C7, alfil D6 i a continuació torre H8 resulta igualment guanyadora per a les blanques. Bé, este ha sigut el resum d'esta partida. Espero que vos hagi agradat i fins el proper vídeo.